Carexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Després d'un cap de setmana de sol i calor, continuem amb aquestes condicions meteorològiques per començar la setmana. Pot ser que tinguem algun canvi demà dimarts, dimecres, dijous, però difícilment afectaran la comarca de la Safor. El primer que veurem, les imatges del satèl·lit Meteosat, una situació molt pareguda a la de la setmana passada. Un centre de baixes pressions situat a la zona de l'Atlàntic, el front de núvol associat que avança molt lentament perquè tenim altes pressions a tota la zona del Mediterrani que frenen el seu avanç, tot i que demà ja tindrem notícies, especialment a l'oest, al nord, fins i tot al nord-est de la península, quan de desplada creix que en núvols d'evolució. Avui hem començat el dia amb el cel pràcticament lliure de núvols. Només hem vist alguns núvols baixos en zones del litoral de Castelló, del nord de València, per anar dissipant-se i desfent-se al llarg del matí, i a hores d'ara lluís el sol, lluirà durant tot el dia amb vents fluixos de xaloc que deixaran les temperatures, com les d'ahir, més fresquetes en zones de litoral que a l'interior, on encara arribarem es veurà 27, 28, 29 graus. Les temperatures mínimes. S'agraeix que per la nit refresque. Les nits encara són relativament llargues, encara estem al mes de maig, i trobem temperatures fresquetes en zones del nord de Castelló, al voltant d'aixòs 5 graus de Vilafranca o també de Vistabella i cap al sud, també això 5-6 graus que hem tingut a Villena Viar, 8 graus a segur la temperatura mínima del Pinós i la resta de zones de l'interior entre 7 i 9 graus. Al centre entre les 10 i les 14 i en punts de la costa no hem baixat dels 15 graus en tota la nit a Castelló, de 16 a València, dels 15 en moltes poblacions de la Ribera o de la Safor, de 10 graus hem tingut a Dénia i també a Torrevieja entre les temperatures més altes. Així a la Safor les temperatures més altes han estat al voltant d'aixòs 16 graus de Gandia o de Tavernes de la Valldigna i de la Font d'en Carròs, 15 graus a segur la temperatura mínima del Moines, 14 de Benifairó o 10 graus, més fresqueta a Barx. I tenim, ja hem dit, algun xicotec canvi de cara a dimarts, dimecres, dijous, tronades que afectaran sobretot el nord de la comunitat. En Milac rompemos los precios. Recuerda, en Milac. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La situació meteorològica dels pròxims dies marcada per la presència d'un centre de baixes pressions com el de la setmana passada situat a l'Atlàntic, les altes pressions al nord del continent europeu
Este centre de baixes pressions ens enviarà franges de núvols. Esta és la que demà, a partir de migdia, farà créixer núvols a tot el ponent, en nord-oest, en nord, fins i tot en nord-est de la península. Però si tenim altres pressions que continuen enviant-nos vents d'origen marítim, la mar està fresqueta al voltant dels 9 graus i, per tant, en les zones de litoral, les temperatures no pugen tant. Però el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com encara tenim l'isoterma de 15 graus al centre i est de la península ibèrica i, per tant, continuarem parlant de calor. Amb aquestes condicions, demà cal esperar ruixats, núvols, fins i tot tornades a la zona oest, nord-oest de la península, a tot el nord peninsular i fins i tot a partir de la vesprada afectaran també el nord-est, inclosa la part del nord de la Comunitat Valenciana. Les temperatures encara al voltant d'aixòs 22 graus de Bilbao, 21 a la Corunya i aproximant-se als 30 a Madrid, als 26 a Sevilla, 28 a Múrcia i temperatures entre els 22 i 23 graus a la zona més costanera del litoral mediterrani. Avui hem començat el dia amb estabilitat, eixos núvols baixos, alguna bolina en ponts de l'interior, però amb sol, està imposant-se el sol, està lluint el sol a tota la comunitat i esta vesprada encara podran pujar un poc més les temperatures. Tindrem alguns núvols alts en les zones de més al nord de Castelló, interior de València, però no tindran més conseqüència. I demà començarem el dia sense canvis, no patiran canvis les temperatures, ambient fresquet a l'interior, suau, fins i tot caloroset en punts de la costa, amb núvols baixos, més fluixos de xaloc i de vesprada, atenció, eixes tronades per veure com evolucionen, afectaran com a molt les zones interiors i nord de València, interior i nord de Castelló, vents fluixos de xaloc a València i també a Castelló i de lleveig al sud de la comunitat. Les temperatures previstes per demà de nou tocaran els 27-28 graus a les comarques més centrals, en punts de l'interior i a la costa trobarem temperatures entre els 22 i els 24 graus. Dimecres i dijous sembla que de nou podem tindre possibilitat de tornades a les zones més interiors de València i de Castelló, alguns intervals de núvols a la resta, però sembla que els núvols a aquestes zones o no arribaran o arribaran molt desfets. També dijous, a les zones interiors de València i Castelló, a partir de la vesprada, tindrem núvols i possiblement podrem escoltar algun tro i divendres torna al ponent. Això què vol dir? Que de nou pujaran les temperatures en les zones més costaneres, podran baixar a l'interior on tindrem més núvols i fins i tot possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil. Recordar-vos per últim que tenen la nostra pàgina web, horachinet.com, per consultar la previsió meteorològica de qualsevol municipi de la Comunitat Valenciana, de qualsevol municipi de la Safor. I també tenen al seu abast en la nostra pàgina de Facebook, que per cert, este cap de setmana hem arribat a 52.000 seguidors. Hem de donar les gràcies pel seu seguiment, per la seva fidelitat i volem fer-lo. Amb un sorteig hem d'entrar en el nostre Facebook i contestar a aquestes tres preguntes per optar a guanyar-se este aparatet tan simpàtic, tan decoratiu i divertit. Es diu un Storglass, gràcies a la cortesia de la botiga de meteorologia en València, Alto Cúmulo. Antes contestar a estas tres preguntas. ¿Qué es un Storglass? ¿Qué le inventa y cómo funciona? De momento es todo. Que pasen muy buena vesprada. Agrosafor con Rundú, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.